Isabel Sebastià París. Bé, benvinguts al lliurament del 25è Arabi Mossèn, premi que otorga la Fundació Peix i Arròs per reconèixer aquelles persones o entitats que, sobretot, projecten l'imatge de la nostra estima vinaròs fora del nostre entorn geogràfic o aporten els valors ètics, socials o culturals a la societat civil de Vinaròs, manifestats en una trajectòria al llarg dels anys. En primer lloc, agrair la presència de l'alcalde de l'Ajuntament de Vinaròs, el senyor Guillem Balcina i senyora, representants dels diferents partits polítics a l'Ajuntament de Vinaròs, companys de Consell Rector de Caixa Rural Vinaròs, als alets d'edicions passades, els socis de Caixa Rural Vinaròs, als representants d'entitats esportives, socials o culturals de Vinaròs i a tots els presents, sense oblidar a la nostra dama, la senyora Isabel Sebastià París, i a la unitat d'hospitalització domiciliària de l'Hospital de Vinaròs. El jurat de l'Arabi Mossèn 2019, convocat d'acord a les seves bases, reunit el mes de maig, presentades i explicades les diferents candidatures, va procedir a la valoració de les diferents propostes. Finalment, es va procedir a la votació. I en la primera volta va sortir escollit l'Arabi Mossèn 2019. El jurat, enguany, es va decantar per l'àrea social, destacant l'atenció als malalts i a les seves famílies en els processos postoperatoris, malalties de llarga durada o fase de processos paliatius. En aquests processos, moltes vegades ens trobem dins d'un túnel i no veiem la llum de la sortida. Gràcies al col·lectiu de persones que formen la unitat, es troba un recolzament ampli tant per als malalts com per acompanyants per a superar aquest trànsit. La unitat d'hospitalització domiciliària de l'Hospital de Vinaròs neix l'any 2009, donant servei a poblacions de Vinaròs i Benicarló. A dia d'avui també dona assistència a poblacions com Península, Santa Magdalena o Alcalà de Xivert, de 8 del matí a 20, de les 8 a les 22 hores, els 365 dies de l'any. La història de Vinaròs es troba unida a aquest col·lectiu en alguns paral·lelismes que anem a enumerar. Per exemple, aquest auditori era l'església del Convent de Sant Agustí, construït fora muralla i poc de la mar, i rendia cult a Sant Miquel, patró dels mariners. Aleshores, darrere de la séquia, a la plaça Sant Miquel, tenien la seva cofradia i el reunia el gremi. En el món de la marineria es creu que Bore, el foc de Sant Miquel, és un símbol de bona sort. Te guiava aquesta llum cap al port. Aportava esperança, tranquil·litat i seguretat de capejar el temporal a la mar. Per la qual cosa, abans de salpar, venien a encomanar-se a Sant Miquel. La unitat d'hospitalització domiciliària porta aquesta llum per sortir del túnel. El nom de Misericòrdia recorda els vinarosens a la seva patrona, la Mare de Déu de la Misericòrdia. Fa pocs dies va celebrar la festa de la patrona. També entenem per Misericòrdia la virtut que inclina a compadir-se dels patiments i debilitats alienes. La unitat d'hospitalització domiciliària es fa partícip dels patiments i intenta minimitzar-los. A la casa on va anar a néixer, o en Cerclada, del Bosc de Isco. Posteriorment, es instal·la el convent de les Serpes de Maria, anomenades també ministres dels malalts. Monges que acudien a casa, monges que acudien a les cases prèviament quan una persona tenia que anar a buscar-les, quan s'hi feia de nit i pel matí no sortia el sol, tenia que tornar-les. També acudís ara a la unitat d'hospitalització domiciliària a les cases particulars. Respectar la història, religions i tradicions, la evolució de la societat
es dirigeix cap a una atenció dels malalts amb màquines, criteris científics, ètics i morals, utilitzant medicaments específics i, sobretot, una psicologia per part dels facultatius adequada per l'evolució dels pacients. La unitat d'hospitalització domiciliària va formar un conjunt de persones i mitjans limitats. Són persones preparades per informar, aconsellar i ajuden a donar la resposta a etapes d'un procés de la cura, com la negació, la ira, la busca de culpables, la depressió o l'acceptació. Ara fa 25 anys, quan va néixer este premi Galè, les seues bases eren això: donar Galè, vida, notorietat, a aquelles persones que amb el seu esforç milloren la nostra societat. Este reconeixement posa veu a l'agraïment de tantes famílies que durant aquests dies es manifesten la satisfacció per l'otorgament d'aquest premi cap a la unitat d'hospitalització domiciliària. I ara sí, jo sense més preàmbul demano assistència aquí a l'escenari dels responsables. Doctora Marian Segarra Soria, doctora coordinadora de Unitat Hospital de Medicina, treballant en la unitat de Medicina. Doctora Flores Marco, també treballant en la unitat de Medicina. Doctora Carolina Segarra Lamento, doctora de la unitat de Medicina. Coordinadora que treballarà en la unitat de Medici. Marius Frasmo, infermera, també treballarà en la unitat de Medici. Gemma Conesa Carbó, infermera. Francisco Borona Comerç, infermera. Paula Marco Pérez, infermera. Paula Serra Pérez, tècnica auxiliar en cura de infermera de Costa Cinta.
ara mos dirigirem les paraules. Bona nit, autoritats de l'Ajuntament. Sí? Autoritats de l'Ajuntament i representants de la Fundació a les sessions anteriors i a tots els presents. Abans de tot, volem agrair a la Fundació Caixa Pinerols de l'ELADE i a les direccions de l'hospital per haver confiat en nosaltres. Què podem dir? Pues que des del primer moment que vam rebre la notícia es va causar moltíssima satisfacció i alegria veure com la ciutat de Vinaròs reconeixia la nostra tasca. El temps que avui en dia corren, que les coses passen tan a pressa i el món està tan mecanitzat, gràcies a aquest treball hem pogut aprendre a veure i a viure la vida d'una altra manera. El poder compartir temps, dedicació i sobretot experiències enriquidores ens ha canviat com a persones i com a professionals. Com això, el guanyador és un premi de tot un equip. Volem donar les gràcies com a tal. Bona nit a tots. Jo ho porto escrit perquè si no, no me'n recordo. Com a equip no podíem deixar l'ocasió de manifestar certes coses que ens semblen importants. La tasca que es fa des de l'hospitalització a domicili es reforça amb altres serveis de l'hospital, serveis socials i atenció primària. Això fa que millore exponencialment la qualitat de l'atenció que donem entre tots. Mantindre els pacients a casa ben atesos envoltats dels seus familiars de manera eficaç i confortable fa que disminuïsquen les visites a urgències, els ingressos a l'hospital i la seva duració. Per tant, creiem que l'hospital a domicili és un servei a potenciar en benefici de tots. que volem donar les gràcies als verdaders
protagonistes d'aquesta història, que són els pacients i les seues famílies, perquè ells ho donen tot. En moments de malaltia, en moments de vulnerabilitat, en moments de preocupació, de problemes, ells ens obrin les portes de les seues cases, ens donen la seva confiança, ens donen el seu agraïment i es fan participar en els seus problemes i en els seus sentiments. Per això, volem donar moltes gràcies a tots.